aquesta acció, la veritat, és que té molts aspectes positius, no? Al final, recordem, el que tenim és una producció agrària que fa un subproducte que ha de portar lluny a tractar i que, a més, encara queda un residu. I el que hem fet és, primera, que és tractar-lo en proximitat. Per tant, hi ha una reducció d'emissions de CO2. La segona és que aquest residu que generaven, no?, la sansa, el perujo, mesclat amb altres residus agrícoles de la zona, com és la fulla de l'oliva o la gallinassa, se convertís en un producte de molta qualitat, que és un agrocompost, que, a més, actualment té molt bona eixida en el mercat, i és un producte que quan ho fiques al terreny i, o a les teves plantes, veus com realment és efectiu, no?, i té una quantitat de propietats que no té res que envejar a qualsevol altre. De fet, és millor que altres productes químics que se puguen realitzar de derivats del petroli. I una tercera, i és molt important, és que la política agrària comuna li demana al sector primari que tinguin ecoesquemes, i per tant, això forma part de l'ecoesquema. Per què? Perquè estem parlant d'economia circular. Tu fas un residu de la producció agrària, el tractes en proximitat amb altres residus, i el que generes és un agrocompostatge que va a tornar al mateix terreny o parcel·la del que ha eixit aquest residu. I per tant, tanques l'economia circular, aconseguis el 100% de la subvenció agrària, bueno, de la subvenció europea. I després, una altra cosa molt important, nosaltres estem treballant dins de la política de la granja a la taula de la Comunitat Europea, no?, que busca que el 25% de la producció agrícola europea sigui ecològica, justament per reduir la contaminació del nostre sol i millorar la qualitat dels productes que prenem. El que estem fent és anar en aquesta línia, no?, facilitar que el que va a donar energia, vitamines al nostre terreny sigui un agrocompostatge fet de manera ecològica damunt dels nostres residus, va en aquesta línia i beneficia tant el sector primari de la zona. Recordem, el Maestrat és el principal, bueno, la seva principal producció agrícola és l'oliva, i sobretot beneficia al final els consumidors, que són els que gaudirem, no?, del solis que fem.